El passat dia 17 de juny, a mig matí, la pubilla de Vià van encapçalar la cercavila organitzada per la Unió Esportiva Vià, amb la qual es donava el tret de sortir de la celebració dels 60 anys d'història del club. La Unió Esportiva Vià va néixer l'any 63 gràcies a l'acord de l'avianès Lluís Coma, mossèn Josep Codina i el propietari dels terrenys de les Saleres, Ramon Mas, per formar la Junta de Pares de Família, per donar resposta a la rebrotada del futbol a Vià als anys 50, després de l'ensulsiada de la Guerra Civil. Aquella junta va fundar la Unió Esportiva Vià i en un any van construir les casetes i el camp de futbol de les Saleres, on ara hi ha l'escola. Així, tenien la canalla organitzada per categories i l'equip començava a caminar. Per commemorar aquella efemèride, el club va organitzar una jornada festiva el passat dia 17. La rua, després de sortir del camp municipal Alfons Gonfaus, va arribar a l'Ajuntament on l'alcaldessa, Patrocini Canal, va dedicar unes paraules a lloar la desinteressada tasca de generacions de vianesos i avianeses que han fet possible arribar als 60 anys d'història del club. Sense les juntes que hi ha hagut, que sempre eren gent del poble, sense el recolzament dels diferents ajuntaments, que ha sigut sempre incondicional, avui no seria possible complir aquests 60 anys. Per tant, primer, moltes felicitats a la Unió Esportiva, però moltes felicitats al poble en general, doncs, per haver permès que aquestes entitats puguin anar fent anys i anar-se consolidant, i al final doncs, és anar implicant a tota la gent del poble en un projecte comú. Després del Parlament, la xaranga dels Correnotes Band va ser l'encarregada d'interpretar l'himne de Vià. Més de 200 persones van participar de la rua, la qual, després de l'acte institucional, es va dirigir cap al pavelló on hi va haver el dinar de final de temporada, amb sorpreses i reconeixement pels jugadors que han acabat la seva etapa al futbol base. A la tarda, ben dinat, tots els equips del club van fer diferents entrenaments i activitats esportives al camp. Jugadores i jugadors lluïen la samarreta commemorativa dels 60 anys de l'entitat. Actualment, la Unió Esportiva Vià compta amb equips des de la categoria prebenjamí fins a veterans, una sòlida estructura esportiva per continuar nodrint d'èxits una entitat amb molta vida per davant, per molts anys.